Bon dia, com esteu? Espero que estigueu molt bé. Avui us presento un nou vídeo de Portal d'Història del tema la Guerra Civil Espanyola. En concret, és la primera part del capítol 8è, Viure i morir a la Guerra Civil Espanyola. Parlarem dels aspectes que fan referència no als fronts, sinó a la rereguarda, com es vivia als pobles i a les ciutats. Aquest vídeo, com sempre et vull advertir, l'has obert perquè has volgut, així que no em vinguis amb romanços. Si continues veient-lo, tu mateix, tu mateixa, assumeix les conseqüències. Comencem ja, no? Doncs vinga. Un aspecte important de la guerra és que la major part d'homes estaven al front, servint a l'exèrcit. Té des de 17-18 anys fins a 30 llargs, 40. En general, era en forma, sobretot al començament, de milícies. Milícies de voluntaris que partien al front per un sindicat, per un partit polític en el qual militaven, encara que això va anar derivant a poc, a mesura que la república es va reorganitzar, en un exèrcit popular de la república, que es nodria fent lleves o reclutant homes en edat militar per anar a la guerra. A mesura que la guerra va anar avançant, la manca d'homes en edat militar va ser un problema per la república, degut, evidentment, als morts, als ferits, les desercions i als emboscats. Què era això dels emboscats? Doncs s'anomenaven emboscats els homes, en edat militar, que no es presentaven a la crida de la seva lleva per anar a l'exèrcit, per anar a la guerra. Per què? Doncs per motivacions diverses, per por, per motivacions ideològiques o religioses, etc. Especialment cada cop més, a mesura que la guerra avançava, i cada cop es veia més clar que la república portava les de perdre. Se'ls acusava de traïció i per això havien d'amagar-se. A vegades a casa seva, això era molt arriscat perquè els podien trobar, i sovint a zones boscoses. Van ser molt nombroses a llocs de Catalunya, com per exemple les comarques de la Garrotxa, el Solsonès o altres. Una d'aquestes lleves o quintes de reclutament que van ser doncs, tràgicament famoses va ser l'anomenada Quinta del Biberó. Es va produir per part del govern de la República a la primavera de 1938, quan es va cridar els nois nascuts a l'any 1920, que per tant anaven a la guerra amb 17-18 anys. Sembla que aquest nom de la Quinta o la Lleva del Biberó els va posar la Federica Montseny, que al veure'ls, doncs al veure l'edat que tenien, va dir, però si aquests encara porten biberó. Efectivament, doncs eren molt joves. Es van reclutar uns 20.000 nois, dels quals es van arribar a mobilitzar uns 26-27.000, que van lluitar als fronts de l'Ebre, del Segre i els Pirineus. Podeu imaginar-vos la seva sort, doncs havien d'enfrontar-se amb legionaris, amb els regulares, amb tropes professionals per part franquista, i, per tant, molts no van sobreviure. Els que van fer-ho sovint van acabar a camps de concentració francesos després de la guerra o en camps de treball i en presons franquistes. I, a més, quan van acabar, es va considerar que no havien fet el servei militar i, per tant, van tenir que tornar a fer-lo ara, al servei del règim franquista, quan van acabar. Una generació, per tant, especialment perjudicada per la guerra. Si anem als pobles i ciutats, lluny del front, la vida quotidiana tampoc era fàcil. Hi havia molts problemes i dificultats per a la subsistència. Qui podíem trobar a les ciutats, als pobles, de lluny del front? Sobretot dones, dones amb nens i nenes, amb gent gran, a més de ferits, malalts, refugiats, soldats de permís, o que estaven descansant, etc. El dia a dia estava, bueno, sempre amb freqüents talls d'aigua potable, de llum elèctrica, faltaven combustibles bàsics per cuinar, per la calefacció, faltaven aliments en els mercats, tot tipus de matèries primeres. Això era degut, com us podeu imaginar, a que el comerç, els intercanvis comercials s'havien en bona part paralitzat o dificultat moltíssim entre regions d'Espanya i amb altres països per les dificultats del transport. Amb freqüència tampoc hi havia diners, diners en metàl·lic, vull dir, és a dir, bitllets i monedes.
que sovint eren substituïts per vals o monedes, a vegades metàl·liques, a vegades de cartró, emesos pels ajuntaments, que tenien aquesta funció d'intercanvi entre els pocs productes que arribaven a quedar en els pobles. Us podeu imaginar també que es va estendre a l'anomenat mercat negre, mercaderies que es venien per sobre del valor real que podien valer, doncs, aprofitant l'escassetat. Una altra qüestió molt pròpia d'aquesta etapa va ser que les dones es van incorporar massivament en llocs de treball que havien estat tradicionalment masculines, doncs des de conduir autobusos o camions a reparacions del sistema elèctric o de maquinària. Això va ser fruit d'aquesta manca d'homes joves que estaven, com acabo de dir fa una estona, al front. Era molt problemàtica l'escassetat de tot tipus de materials i productes degut a que moltes fàbriques, molts tallers no funcionaven a ple rendiment per la manca de mà d'obra i per la manca de primeres matèries. I això fou especialment greu amb el tema sanitari, medicaments, material sanitari, també per manca de personal mèdic i d'infermeria, i això va facilitar l'extensió de malalties infeccioses relacionades amb l'eficient alimentació, per ferides de guerra mal curades, etc. La guerra, com sabeu i com podeu imaginar-vos, treu a la llum el pitjor del caràcter humà i a vegades també el millor. Aquí parlem del tema dels refugiats i de la solidaritat. Catalunya va haver d'acollir una gran quantitat de refugiats d'altres regions d'Espanya, de Madrid, d'Aragó, del País Basc, d'Andalusia, ja que Catalunya va estar lluny del front gairebé fins a finals de la guerra. Es calcula que van superar 1 milió de persones que en algun moment donat van estar amb l'estatus de refugiat a Catalunya. I això va posar en marxa un gran moviment de solidaritat popular. La Generalitat va fer el que va poder, va ajudar els ajuntaments i va crear fins i tot un comissariat d'assistència als refugiats. Però van ser els ajuntaments els principals responsables d'acollir i de garantir la distribució d'aliments, l'assistència sanitària, l'atenció escolar a la població refugiada, que amb freqüència vivien en pisos i en cases de famílies que els acollien el millor que podien. A mesura que el front de guerra avançava i s'apropava cap a Catalunya, van ser desenes de milers els nens i nenes que van ser evacuats a zones allunyades del perill del front. Alguns van marxar a altres països gràcies a programes de solidaritat internacional, a la Unió Soviètica, al Regne Unit o a altres països. Van destacar campanyes engegades pels quàquers nord-americans. Els quàquers és una secta cristiana que té força presència en alguns estats dels Estats Units, o també per algunes aristòcrates angleses que van promocionar i finançar programes de colònies infantils per a nens i nenes refugiats republicans. Un dels temes doncs, que més va estar present en el dia a dia de la rereguarda era els bombardejos. Com ja sabeu, durant tota la guerra, la flota i especialment les forces aèries italianes i alemanes van practicar el bombardeig indiscriminat i sistemàtic d'objectius civils sobre les poblacions. Això vol dir edificis d'habitatges, escoles, mercats, hospitals, cases, amb la intenció d'estendre el pànic, de terroritzar a la població, de desmoralitzar l'enemic i, de pas, també per provar armes i tàctiques militars que després Itàlia i especialment Alemanya s'encarregarien de perfeccionar a la Segona Guerra Mundial. Van ser víctimes dels bombardejos ciutats del centre de la península, de Llevant, del País Basc, de Catalunya. En fi, que teniu fotografies de Tarragona, de Granollers. Barcelona va ser una ciutat que va patir molt els bombardejos. Es calcula al voltant de 50-51 atacs durant tota la guerra. El més mortífer, intens, va ser el que es va produir durant 3 dies seguits,
els dies 16, 17 i 18 de març de 1938 per part de l'aviació alemanya i italiana contra el centre de la ciutat, causant al voltant de 900, 1.100, 1.200 morts. Va ser un dels bombardejos amb més víctimes de tota la guerra. La població es defenia, es va defendre com va poder, per part de les autoritats amb el que s'anomenava la defensa activa, és a dir, intentant derribar amb artilleria antiaèria els avions que s'aproximaven, en el cas de Barcelona i de tot el Llevant espanyol, amb aviació que fonamentalment venia des de Mallorca, avions italians. També es va desenvolupar el que es va anomenar la defensa passiva, que era fonamentalment aprofitar subterranis, túnels del metro i construint refugis per a una població limitada o a vegades grans refugis per acollir tota la població d'un carrer o d'una barriada. Es van construir moltíssims refugis a tota Barcelona. Se'n té constància d'uns 1.300. Barcelona va constituir una junta de defensa passiva que assegurava les construccions, el seu ús, el seu manteniment i que intentava ordenar com havia de fer la gent per refugiar-se, com havia d'actuar durant el bombardeig i després sortir al carrer de nou. N'hi van haver de molt grans, alguns d'ells visitables actualment, com el conegut Refugi 307 al Poble Nou, justament sota la muntanya de Montjuïc, o la que hi ha a la plaça del Diamant al barri de Gràcia. Bé, ja per acabar aquesta primera part d'aquest vídeo, us vull parlar de la quinta columna. Resulta que el general Emilio Mola, quan va començar la guerra, en una entrevista, va comentar que Madrid cauria aviat perquè quatre columnes, dos des del nord i dos des del sud, avançaven cap a la capital i aviat prendrien la ciutat. I aleshores, en aquesta entrevista per la ràdio, se li ocorreix dir que a més d'aquestes quatre columnes hi havia una cinquena columna de traïdors a la república a l'interior de la ciutat, que simpatitzaven amb el bàndol rebel i que es preparaven doncs, per assaltar la gent i trair a la república. Això va destapar una onada de pànic entre la gent de Madrid i d'altres ciutats per por a aquests quintacolumnistes per les possibles accions de sabotatge que poguessin dur a terme o la informació que podien passar a l'enemic. Es va constituir per part de la República un servei d'intel·ligència militar, el CIM, i un tribunal d'alta traïció i espionatge, que eren els encarregats de vigilar, perseguir i castigar aquesta quinta columna dins el territori de la República, que en un moment donat tenia que col·laborar amb l'enemic que s'apropava des dels fronts. Per això, la paraula quinta columna ha quedat en el llenguatge polític i militar com aquesta figura del traïdor que des de dins, camuflat, està esperant el seu moment per col·laborar amb l'enemic. Molt bé, doncs aquí acabem aquesta primera part. Espero que us hagi estat útil, que us hagi més o menys agradat i us espero a la segona part, d'acord? Fins aviat. Adéu.